Bon dia. Es declara oberta la sessió per a la constitució de l'Ajuntament de Capdepera. Té la paraula la senyora secretària per anar cridant de forma individualitzada per ordre de proclamació a cada regidor electe, a l'efecte d'acreditar la seva personalitat. A l'acte de proclamació de candidats electes tramesa per la Junta Electoral de Sona es fa constar que, d'acord amb els vots obtinguts per cada candidatura, el nombre de regidors electes de l'Ajuntament de Capdepera és el següent. Partit PSIP-PSOE, 8 regidors electes. Partit Més per Mallorca, APIP, 4 regidors electes. Partit Popular, 3 regidors electes. Partit Esgrup El Pi, 1 regidor electe. Partit Unides Podem, 1 regidor electe. Ara cridaré a cada regidor per a que aporti el DNI a la mesa d'edat. Rafael Fernández Mallol. Carmen Corraliza Gallardo. Francisco Manuel Martínez González. Mónica Viejo Becerra. Agustí Nebot Massanet, comprova la presidenta. Margarita María Santandreu Morató. Pere Terrassa Hernández. Lorena Molinillo Medina. Núria García Caballería. Paco Galián Costa. Pere Fuster Nadal. María Pilar Díaz Villafaina. Bartomeu Moy Roig. Paulino Fava Sancho. Agripina Rocha Rodeiro. Margarita Rico Sanz, compravo el vocal. Jonathan Axel Romano. Informe que tots els regidors electes han presentat les declaracions d'interessos requerides per l'article 75.7 de la llei 7.885 de bases de règim local. Per tant, tots han complit els requisits previs per a poder prendre possessió dels seus càrrecs. Comprovat el nombre d'assistents, existeix el quòrum suficient per a la celebració de la sessió. Una vegada comprovades les credencials de tots els regidors electes, si assisteix algun regidor o regidora qui afecti alguna de les causes d'incompatibilitat previstes per la LOREC en els seus articles 177 i 178 o una altra legislació concordant que ho manifesti en aquest moment. Seguidament, no havent-hi cap regidor afectat per causa d'incompatibilitat, es procedirà a la formulació del jurament de promesa d'acatament de la Constitució legalment exigit i
i se sol·licita que la senyora secretària procedeixi a la lectura de la fórmula legal de jurament o promesa, llegint a continuació de forma individualitzada els noms de tots els regidors electes, a l'efecte de que responguin si ho jur o si ho promet. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Capdepera amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? En primer lloc, Carmen Corraliza Gallardo. Sí, permeto. María Pilar Díaz Villafaina. Sí, ho promet per imperatiu legal i sense renunciar al dret de decidir del poble. Paulino Fava Sancho. Sí, lo juro. Rafael Fernández Mayol. Sí, ho promet. Pere Fuster Nadal. Sí, ho promet per imperatiu legal i sense renunciar al dret a decidir dels pobles. Paco Galeán Costa. Sí, ho promet per imperatiu legal. Núria García Caballería. Sí, ho promet per imperatiu legal i sense renunciar al dret de decidir dels pobles. Francisco Manuel Martínez González. Sí, lo prometo. Lorena Molinillo Medina. Sí, prometo. Bartomeu Moy Roig. Sí, ho jur. Agustí Nebot Massanet. Sí, ho promet. Margarita Rico Sanz. Sí, promet. Agripina Rocha Rodeiro. Sí, lo prometo. Jonathan Axel Romano. Sí, prometo, bajo imperativo legal y sin renunciar a mis reivindicaciones por una república libre y con justicia social. Margarita María Santandreu Morató. Sí, ho promet. Pere Terrassa Hernández. Sí, ho promet. Mónica Viejo Becerra. Sí, ho promet. Voleu fer algun comentari al respecte? Queda constituït l'Ajuntament de Capdepera. A continuació es procedirà a l'elecció del batlle o batllessa, per la qual cosa la secretària té la paraula per explicar el procediment d'elecció. En la mateixa sessió de constitució de la corporació es procedeix a l'elecció del batlle d'acord amb el següent procediment. A. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les seves llistes.
B. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots de regidors, és proclamat electe. I C. Si cap d'ells obté aquesta majoria, és proclamat batlle el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut un major nombre de vots populars en el corresponent municipi. En cas d'empat, es resoldrà per sorteig. Quins regidors encapçalen les seves corresponents llistes presenten candidatura? Queden proclamades les candidatures següents. Rafael Fernández Mallol, Núria García Caballeria, Bartomeu Moll Roig i Jonathan Acer Romano. A continuació es celebrarà la votació. Rafael Fernández Mallol, del PSIC-PSOE. Rafael Fernández Mallol, PSIC-PSOE. Carmen Coraliza Gallardo. Rafael Fernández Mallol, PSIC-PSOE. Francisco Manuel Martínez González. Rafael Fernández Mallol, PSIC-PSOE. Mónica Viejo Becerra. Rafael Fernández Mallol, PSIC-PSOE. Margarita María Santandreu Morató. Rafael Fernández Mallol, PSIC-PSOE. Pere Terrassa Hernández. Rafael Fernández Mallol, PSIC-PSOE. Lorena Molirillo Medina. Rafael Fernández Mallol, PSIC-PSOE. Núria García Caballeria. Núria García Caballeria, més APIC. Paco Galián Costa. Núria García Caballeria, més per Catepera. Pere Fuster Nadal. Núria García Caballeria, més àvid. Maria Pilar Díaz Villafaina. Núria García Caballeria, més per Capdepera. Bartomeu Moll Roig. Bartomeu Moll Roig, Partit Popular. Paulina Ojava Sancho. Bartomeu Moll Roig, Partit Popular. Agripina Rocha Rodeiro. Bartomeu Moll Roig, Partit Popular. Jonathan Axel Romano, d'Unides Podem. Jonathan Axel Romano, Unidas Podemos. Agustí Nebot Massanet, PSIC-PSOE. Rafael Fernández Mallol, PSIC-PSOE. Margarita Ricosant, del Grup El Pi. Rafael Fernández Mallol, PSIC-PSOE. Realitzant l'escrutini, el resultat és el següent. Rafael Fernández Mallol, PSIC-PSOE, 9 vots. Núria García Caballeria, de Més APIP, 4 vots. Bartomeu Moll Roig, del Partit Popular, 3 vots. I Jonathan Axel Romano, d'Unides Podem, 1 vot. Li prego que dirigeixi a la mesa. Un moment. Perdó, m'he botat. En haver obtingut la majoria absoluta dels vots emesos pels membres d'aquesta corporació municipal, es proclama batlle president de l'Ajuntament de Capdepera a Rafael Fernández Mallol. Accepta vostè el càrrec de batlle de l'Ajuntament de Capdepera? I prego a la secretària que procedeixi a la lectura de la fórmula de l'Ajuntament o promesa d'acatament de la Constitució. Juro o promet per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de batlle de l'Ajuntament de Capdepera amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, ho juro.
donar compte de l'estat de la tesoreria en la presentació dels certificats dels extractes bancaris i de l'estat de la conciliació de saldos. I també es dona compte de l'inventari de béns de la corporació. Bon dia. Primer de tot, cediré la paraula a tots els portaveus per ordre de resultats electorals. De menor a major. Jonathan, Unidas Podemos. ¿Qué tal? ¿Se me escucha? Sí. Bueno, gracias a todos por la concurrencia. Nosotros queríamos expresar desde Izquierda Unida de Capdepera y la coalición junto a Podemos que estamos desencantados con el pacto de gobierno que llevan a cabo el PSOE y el GRUP. Unidos Podemos había mantenido firmemente la idea de querer un pacto de gobierno de izquierda real y encuentra, como era evidente, un partido socialista que pretende seguir su lineamiento de políticas de derecha y de austeridad. Un PSOE que durante años demostró estar del lado de los intereses económicos de los grandes empresarios del pueblo. Unidas Podemos instó al PSOE a dar un giro en sus políticas y volcarse a defender los intereses de la clase trabajadora, el bien común de los vecinos, el medio ambiente y los animales, frente al capitalismo desfasado del municipio. Además, Unidas Podemos también instó a procurar actuar a favor de una creciente participación ciudadana que garantice la transparencia, la democracia, la inclusión y la no vinculación de políticos y empresarios. Vemos con pena la decisión tomada por el actual candidato a alcalde del PSOE en buscar compañía en el GRUP. Por la parte del GRUP sentimos una decepción. El GRUP había hecho su campaña política basándose en criticar duramente al PSOE y al alcalde por sus actuaciones y su personalidad, y no entendemos cómo un partido que ha hablado durante la campaña tantas barbaridades, pues en 3 días se dé la vuelta y firme un pacto. Nos deja la sensación como ciudadanos de que evidentemente en política existen intereses y conveniencias por encima de respetar al electorado que coincidía en su opinión y confió en sus palabras durante la campaña. En Unidas Podemos, si bien en parte sentimos desencanto por este pacto, estamos muy contentos y orgullosos de llevar nuestra frente en alto a la hora de representar los intereses de la población que estuvo con nosotros. Queremos un gobierno de izquierda real, transparente, participativo, que lucha por la verdad, la información, la justicia social, un gobierno que en lugar de representar intereses representa al pueblo. Seguiremos adelante con una oposición seria, responsable, constructiva y positiva para Capdepera, recogiendo todas las necesidades de los ciudadanos e invitándolos a formar parte del ayuntamiento. Esperamos que ahora que el gobierno consiguió la mayoría absoluta no se olvide del consenso social y de dar un espacio real a todos los ciudadanos y a los partidos de la oposición. Deseamos lo mejor para todos en Capdepera en los próximos 4 años. Esperemos que podamos alcanzar todos los objetivos y sobre todo la calidad de vida que nos merecemos. Bueno, gràcies. Bartomeu Moll, portaveu del Partit Popular. Bon dia, gràcies a tots per haver vingut. Jo volia donar l'enhorabona al senyor Rafael Fernández per el sorprenent pacte. Només prometre que farem una bona oposició sèria, mirant pel bé, pel futur de Capdepera, i poc més cal afegir. Enhorabona i aquests 4 anys mirarem de fer feina. Gràcies. Portaveu de Més per Capdepera. Primer donar les gràcies a tota la gent que va confiar en nosaltres el passat dia 26 de maig i que ens ha convertit en la segona força municipal i en el primer grup de l'oposició. Per nosaltres això suposa una gran responsabilitat. Donar l'enhorabona al senyor Fernández, que ha resultat elegit batlle, per descomptat que podrà comptar amb nosaltres i amb la nostra col·laboració en tot allò que defensa més. La justícia social, la sostenibilitat, la cura del medi ambient i la rehabilitació de totes les zones del municipi, no només de les més cèntriques. Però si l'equip de govern s'allunya d'aquests principis,
ens tindrà davant. Una de les tasques principals d'aquesta legislatura seran les normes subsidiàries. Defensarem unes normes subsidiàries que protegeixin el patrimoni i que limitin el creixement urbanístic. Més comença aquesta legislatura amb il·lusió. I sempre defensarem, però, l'interès general. Farem propostes valentes i constructives. I quan s'hagi de denunciar, denunciarem tot allò que ningú més s'atreveixi a denunciar. Desitjam a tots els regidors i a totes les regidores una bona legislatura, on Més per Capdepera sempre tindrà la mà estesa per arribar a acords i a consensos. Sempre tenint en compte que el que ha de primar és l'interès general de la ciutadania per damunt de tot. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Digníssimes autoritats, ciutadans i ciutadanes, sigueu benvinguts en aquest acte que dona inici al nou mandat 2019-2023. L'inici del meu discurs de presa de possessió comença amb una barreja de sentiments, de gratitud, satisfacció i de responsabilitat. Avui assumeixo per tercera vegada el gran honor de salvar-la del poble que me va veure néixer, Capdepera. Així heu d'entendre la meva gratitud. Gratitud als ciutadans que han confiat en mi i en el Partit Socialista i en conseqüència hem estat la llista més votada de les propassades eleccions municipals. Però també gratitud a la meva família i especialment a la meva dona, que ha donat el coratge suficient per arribar on avui estic assegut. Gratitud extensiva també a totes les famílies de tots els regidors de l'equip de govern, perquè sense el suport de les famílies el nostre compromís i la nostra dedicació no seria possible. Tampoc vull oblidar l'agraïment als regidors i regidores d'aquests 4 anys passats i que no estan asseguts aquí avui. I com no, donar l'enhorabona i les gràcies a tots i cada un dels regidors i regidores del consistori que avui s'ha constituït, independentment de la ideologia política. Estau d'enhorabona. El poble de Capdepera vos ha encomanat una tasca molt important. Teniu per davant 4 anys per servir al vostre poble, cada un des del lloc que vos pertoca per mandat del poble gavellí. Soc conscient que hem format un equip de govern amb majoria, gràcies al pacte signat amb el grup Alpí. 2 partits amb un mateix programari i amb un mateix objectiu, treballar pel bé comú del nostre municipi. Som un únic equip de govern i així treballarem pel nostre municipi. Però malgrat això, el diàleg i el consens continuaran sent l'eina principal de feina d'aquest equip de govern, encara que més àgil i efectiva, dirigida a cercar aquesta unanimitat tan necessària per a Capdepera. Aquests 4 anys, 2015-2019, han estat anys de finalitzar la tasca començada durant el mandat 2011-2015. Varen ser anys molt durs que varen implicar decisions valentes i que han produït els fruits desitjats. L'objectiu principal de l'equip de govern 2011-2015 ha estat assolit i el nostre municipi, avui per avui, és un municipi que pot encarar els pròxims 4 anys amb un tarannà de futur, amb unes expectatives que no teníem els 8 anys passats. Tasca feta, avui podem mirar cap endavant, lliures de fermais i actuar en conseqüència. La nostra intenció és continuar treballant pel projecte d'un poble modern, solvent, cultural, turístic, participatiu i solidari. Torno a donar la meva paraula que m'he sentit, me sent i actuaré en conseqüència com a batlle de tots els ciutadans. Regidors i regidores, vos torno a recordar que som servidors públics, que venim a servir i no a servir-nos de, que venim a governar i no a exercir el poder, que venim a solucionar problemes en lloc de crear-ne. Tots i cada un de nosaltres som aquí per complir amb la nostra obligació, que no és una altra que l'aportació pròpia de cada un, amb l'òptica de la diversitat d'idees, amb respecte, per a la consecució de l'interès general. Teniu present que no hi ha més o no que ser elegits per a representar el vostre municipi. Per això, amb honor, gratitud i orgull, amb el meu compromís i esforç, torno a rebre aquesta responsabilitat de ser el vostre batlle, el batlle de Capdepera. Gràcies.
i aixecant la sessió. Gràcies. Ja tenim alcalde. Ja tenim valle.